manda. Y ex es el barrio que manda. Lo nuestro fuerte y lo vuestro se ablanda. Viex te lo canta, Viex te lo canta. El 1992, un grup d'educadors i educadores del Raval van detectar una manca d'oferta educativa per als joves del barri, més enllà de l'horari escolar. A partir d'aquesta reflexió i el desig de canvi, va néixer l'Associació per Joves TEP. Tres anys després, el TEP ja comptava amb un local al carrer Riereta. Amb l'arribada dels primers ordinadors, les TIC es van acabar convertint en una eina transversal per la seva tasca educativa. Amb la consolidació del projecte, l'espai es va anar quedant petit i l'any 2000 el TEP va haver de fer les maletes per desplaçar-se a la seva ubicació actual, al carrer del Salvador, també al barri del Raval. Amb el temps, el treball de l'entitat s'ha ampliat a altres col·lectius, més enllà dels joves, i en l'actualitat el TEP té les portes obertes per tots els veïns i veïnes del barri. Aquesta granota ha sigut sempre la insígnia de l'entitat, la mateixa granota que ens acompanyarà en un viatge dins de les quatre parets del TEP. Viex es el barrio que manda, lo nuestro fuerte y lo vuestro se ablanda, Viex te lo canta, Viex. When I had you to my soul. El punt Òmnia de l'Associació per Joves TEP va ser el primer dels punts de la xarxa Òmnia. De fet, els 124 Òmnies actuals, distribuïts per tot el territori català, estan basats en el seu model de formació i socialització a través de les TIC. Des del 1999, el TEP ofereix recursos relacionats amb les noves tecnologies que permeten millorar la formació, ocupabilitat i lleure de la població del Raval. L'Espai Òmnia, a més, accedeix a altres entitats perquè puguin desenvolupar les seves pròpies activitats. Alguns dels projectes del TEP surten molt més enllà de les parets del local. El TEP és oficina de suport de la xarxa Òmnia i de la xarxa Puntic, dos projectes de la Generalitat de Catalunya amb presència a tot el territori català que utilitzen les noves tecnologies com a motor de desenvolupament social i econòmic. El TEP s'encarrega de coordinar, assessorar, acompanyar i dinamitzar els professionals que treballen dins d'aquestes xarxes, ja sigui de manera presencial com virtual, als espais webs d'aquests projectes. Però a més, fem suport a la resta dels punts Òmnia que estan en el territori. Viatgem, els visitem per poder fer la nostra tasca d'assessorament tecnopedagògic i a més, mirem de dinamitzar els continguts i de donar a conèixer la bona tasca que es fa a la xarxa Òmnia cap a fora. Així que tenim una pàgina web, de tant en tant fem vídeos. Al final el que es tracta és de construir xarxa, potenciar les bones pràctiques i mantenir els dinamitzadors formats, informats i acompanyats. Com a oficina tècnica de la xarxa Puntic, a l'Associació per a Joves TEP, administrem i gestionem la pàgina web de la xarxa, l'omplim de continguts, de vídeos, de notícies, reportatges i a més, doncs fem acompanyament i suport als dinamitzadors i dinamitzadores de tota la xarxa i també organitzem formacions, jornades... Son las rimas que he escrito y he dejado atrás. Esas noches componiendo y pensando más. No creemos en lo tuyo. L'espai d'inserció social s'adreça a persones en procés de recerca de feina. Al TEP poden trobar els recursos tècnics, l'espai, el telèfon, la connectivitat a internet i l'acompanyament de professionals especialitzats en inserció laboral. Llavors, des de millorar el seu currículum, des de mirar les ofertes de feina a través de l'OCO, Feina Activa, Fes Falta o on vulguin ells buscar. També els oferim el telèfon, llavors els ajudo també a fer la concertar aquesta entrevista per telèfon. I també procuro que es relacionin entre ells, que puguin compartir bons resultats de les seves recerques de feina i també amb els resultats. La Mediateca del Raval és un arxiu audiovisual que recull la memòria col·lectiva del barri a través de vídeos, àudios i fotografies. La Mediateca només és possible gràcies a les històries, els records i les experiències dels veïns, veïnes i associacions del Raval. D'aquesta manera, ells es converteixen en el millor testimoni del pas del temps als carrers del barri. Tenim molta història ficada aquí dintre per poder-la escoltar,
perquè ens els estudiïn, perquè ens els expliquin i que no s'oblidi mai. Que s'expliqui molt, que s'expliqui amb les persones que han de vindre de fora, que la sàpiguin, els nens petits que la sàpiguin. Els grans que l'expliquin, si no la recordin, que se l'expliquin uns dels altres i que se la vagin explicant, que no s'oblidi. Que pare el mundo, que me quiero bajar en cualquier lugar, en donde haya libertad, luego un paraíso en el que los sueños... El compromís del TEP amb les entitats socials va molt més enllà. Des de 2003 col·laborem amb Xarxanet, un projecte de la Generalitat i el tercer sector que vol acostar al món associatiu i la ciutadania. Entre altres tasques, el TEP ajuda les entitats catalanes a disposar d'espais de comunicació propis, com ara els blogs, però això és només una petita part. Xarxanet és un projecte del tercer sector i la Generalitat que diguéssim que oferim notícies relacionades amb les noves tecnologies, recursos, formació de blogs i eines 2.0 i suport a les entitats que tenen problemes informàtics. El projecte En Xarxa va néixer l'any 2000 com una oportunitat d'accés al món laboral per als joves a través del domini de les TIC. Ara En Xarxa és un programa de qualificació professional inicial especialitzat en muntatge i manteniment d'equipaments informàtics. El PQPI s'adreça a nois i noies majors de 16 anys que no han acabat l'ESO i els prepara per aconseguir una feina. El curs es completa amb 200 hores de pràctiques en empreses del sector. I he millorat molt, perquè abans de començar el PQPI no sabia res de l'ordinador, no sabia res, només el Facebook, Hotmail i prou. Ja va, ara, bueno, i ara puc, bueno, si hi ha algun problema puc saber a veure quin problema és. I, bueno, y ahora vivo capaz de decir trabajar en una tienda de informática. Metido en el game, satisfecho de los hechos, de lo que aún voy a hacer, no me van a echar ni pegándome mil tiros, típico de americano. El TEP també està al capdavant de la dinamització de l'espai multimèdia de la Biblioteca de Sant Pau Santa Creu, també al barri del Raval. Des de 2009, l'entitat és l'encarregada d'impartir tallers adreçats a la població adulta que van des de l'edició d'imatge digital a la inserció laboral. Si lo tengo que escribir es mi actitud, si lo tengo que gritar es mi actitud, nunca he sido uno más es mi actitud, del swag de la cuna hasta mi ataúd. Raval Mèdia és la ràdio comunitària del TEP, un altaveu on els veïns i veïnes del Raval poden expressar la seva visió del món d'una manera lliure i oberta. A la ràdio del TEP s'enregistren programes que s'emeten per internet i, a més, s'imparteixen tallers de ràdio per a escoles i altres entitats. Però Raval Mèdia és molt més que això. En aquests micròfons, els joves poden gravar les seves creacions musicals, composant i assajant les seves primeres cançons, especialment de rap i hip-hop. Alguns d'ells acaben enregistrant les seves pròpies maquetes i actuant en concerts organitzats per entitats del barri. Me ayuda a conocerme y no sé, porque me mola el rollo hip hop, siempre desde que era niño siempre escucho hip hop y es lo que me ha gustado porque es lo más real. Lo que me gusta es más de calle y es fácil expresarse con es una manera de expresarse más que eso. Y que la gente nos escuche, que entienda un poco de lo que va el hip hop, que no solo es delincuencia, hay rap educativo, claro. Y aquí eso es lo que se hace en el TEP. Sudamericanos, ecuatorianos, colombianos, hasta africanos, por el pueblo ahora hablamos, les cantamos, esta canción es... Al TEP, el hip hop no només es canta, també es balla. Fa 3 anys que alguns joves van decidir crear un grup de breakdance sota el nom de B-Rangers. Ocasionalment reben classes d'un professional, però la major part del temps aprenen a través de vídeos a la xarxa i, sobretot, intercanviant coneixements i passos de ball amb els seus companys. Ells també pugen a l'escenari en concerts i esdeveniments al barri. Que és? Todos cantaban y nosotros, no sé, no hacíamos nada y era hacer algo con ellos para sentirnos más identificados con el TEP, porque es lo que queremos. Y empezamos solos,
nuestro gran tutor YouTube, que nos enseña casi todo y vamos aprendiendo poco a poco. El que sabe más enseña a los otros, porque no todos saben lo mismo. Y es, a lo mejor yo sé una cosa mejor que el otro y el otro sabe otra cosa. Yo, él me enseña lo suyo y yo lo mío, y así vamos mejorando los dos. Bueno. Uno no se olvida con quien se cría, amigos de verdad sobran en mi mano, conocido mucho pero solo un hermano. El món audiovisual també forma part del passat i el present del TEP. Els joves aprenen a fer les seves creacions en vídeo seguint un llarg procés de producció, guió, enregistrament i edició. Més de 1.000 minuts de gravacions, 2 videoclips, un informatiu i diversos reportatges són el millor testimoni d'aquest projecte de vídeo comunitari. Estic en la sala multimèdia on editem principalment els vídeos que gravem en les activitats del TEP, com ara la del Collasso, la que vaig editar jo, la de Festa Major, que editarem quan l'hagim gravat, i també la de les colònies. Principalment totes les activitats que fem. Nosaltres aquí aprenem a utilitzar els programes d'edició, per exemple, el del Cadent Life i el del Premiere Pro. Y el chino en nuestra mente, este rap permanente, este rap le gusta a la gente. Casalnet és sinònim del TEP a l'estiu. Durant els mesos de vacances, l'entitat amplia la seva oferta d'activitats de lleure per cobrir l'aturada de l'escola. Les colònies i les sortides a l'exterior són una part important. L'altra és TEP TV, un canal de televisió online on els joves retransmeten les seves activitats a través del seu blog. La pràctica de l'esport i la relació amb el medi obert són també dos eixos del treball del TEP. El 1998 va néixer Raval Surf, un projecte d'integració a través de la pràctica del surf que tenia com a referència una experiència similar al Brasil. L'objectiu era promoure hàbits saludables entre els més joves i fomentar valors com el treball en equip, l'esforç o la superació personal. Amb el temps, el radi es van ampliant. La filosofia s'ha mantingut, però s'han incorporat altres disciplines, com el futbol. Així és com Raval Surf s'ha convertit en Raval Surf. Hey bro, escúchame, cuida de los tuyos sin olvidarte de ti, que es lo más importante. Si discutes con tu colega, arréglalo siempre, que te vaya bien en la vida. Te deseo el 99% de la suerte de este mundo. El otro uno es pa' mí, no te confundas, es solo pa' poder vivir y ver cómo triunfas. Ser o querer ser fuerte, el deseo de muchísima gente, ese tipo de gente que les faltan dos dedos del frente, la gente que quiere o cree ser el más de 10 hay 20. Lo malo es que no se dan cuenta de la realidad, poder vivir ya es un privilegio, te cuento la verdad. Y los de Irak, Irán, Palestina, Bagdad, pocos van al colegio, y los del gobierno se hacen los ciegos. Es que no hay misterio, es fuerte por dinero, es algo muy serio, es una mierda de vida, creéis que es parte de la historia. Asco de gente, que sois escoria. ¿Os creéis que es normal jugando con pelotas hechas de piedra? Un montón de cristal, flipar el chaval. Tú mismo aún te queda para la muerte, ahora te toca ser fuerte. Te deseo mucha suerte, que te deseo mucha suerte, que te deseo mucha suerte, que te deseo mucha suerte. Sé tú mismo aún te queda para la muerte, ahora te toca ser fuerte. Te deseo mucha suerte, que te deseo mucha suerte, te deseo mucha suerte. Te deseo mucha suerte. Sí.